Hola, soc Sara, llicenciada en Psicologia per la Universitat de València. Fa uns mesos em van proposar formar part de l'equip d'Esport Clínic i no ho vaig dubtar. Aquí es dirigeix la teràpia. Donem resposta a qualsevol problema que aparega des de la infantesa, l'adolescència com en la vida adulta. Per regla general, solem abordar els estats problemàtics de la persona, encara que també abordem els estats de normalitat per tal de millorar-los, potenciar-los i previndre recaigudes. Quan pot ser oportú anar al psicòleg? Quan no saps com afrontar el teu dia a dia, o quan t'apareixen problemes de parella o en les relacions sexuals, en les amistats, conflictes laborals, o simplement quan les emocions tenen massa pes a l'hora de prendre decisions. També, si eres fumador o abuses de determinades substàncies i eres incapaç de deixar de consumir, o el joc d'atzar ha passat a ser una prioritat en el teu dia a dia. Un dels altres motius pel qual pot ser adequat anar al psicòleg és si tens dificultats per a descansar i conciliar la son, en cas de pors i fòbies o problemes de conducta amb els teus fills. Les persones som sers socials, ens relacionem, actuem, sentim i pensem. Tot això és fonamental per al desenvolupament d'una vida plena i feliç. Aleshores, per què no atendre-ho o millorar-ho? Hem de perdre la por al psicòleg.